Tomàs Aguiló, el fill de l'implacable comte. Recolzada a sa finestra que dona enfront del camí, tota sola guaita i plora sa comtessa de Vallric. Bé té que plorar quan pensa que encesa guerra civil de dol vesteix ses persones i de sang rega el país. Cada dia hi ha batalles, hi ha incendis cada nit, i el comte és home que sempre cerca el lloc de més perill. Però encara major pena està covant dins son pit. Un mes fa que ni notícies arrebudes de son fill. I era l'únic que tenia. L'estimava amb un excís que 100 anys de purgatori per ell haguera sofrit. Un dia sabé son pare que, a pesar de s'odi antic, festejava sa germana d'un cap de l'altre partit. I, ple de ràbia, paraules molt amargues li va dir. L'engegà del seu castell. Fins i tot el maleí. Sa comtessa en va plorava. Ell en va es mostrar submís. De bronzo era el cor del comte. De bronzo era, i no sé dir. El fill abraçà sa mare. Desesperat va partir. Ningú d'ell n'ha duites noves. Ningú diu que l'haja vist. Mentrestant que sa comtessa llamenta succés tan trist, de ses tropes victorioses sense bulla i estrepits. Els ulls plorosos s'eixuga que ha de rebre son marit i més que seró temia mostrar-li que era infeliç. Quan tots dos plegats estaven i ell anava a referir sa batalla que guanyada, entra un patge que li diu: «Senyor comte, què hem de fer dels presoners que tenim?» «Cap de Déu, quina pregunta! Sabeu quants són?» «35». «Cercau 35 ausines, cercau-les ran del camí, anau allà on venen cordes i comprau-ne 35». I mentrestant que això deia, tira en terra uns quants florins. No és el patge qui els aplega. Qui els aplega és el botxí. Sa comtessa tremolava i girant-se molt humil digué: «Perdonau-los, comte, per amor del nostre fill». «Sabeu, senyora, que Judes no el perdonà a Jesucrist? Sa sort de Judes espera a tots els meus inimics». Des cap d'unes quantes hores i un poc entrada sa nit, amb so comte i sa comtessa sopaven els seus amics. Un d'ells, astorat, exclama: «Gust de sang, deixa aquest vi». Els altres d'això s'espanten. El comte d'això se'n riu. Però així veu que un jove se n'entra sense permís. De ves sa taula s'acosta i senyes li fa amb so dit. Amb sa cara tota blava, escabellat, mal vestit, no crec que el pogués conèixer ni sa mare que el parí. Callava com una estàtua, en sa mà duia un vencís i per tot el coll mostrava senyals de que ja ha servit. Davant aquella figura, molt tothom s'estremordí. Ningú tastà res gosava. Ningú tenia apetit. Esglaiada, sa comtessa tot d'una perdé els sentits. I tremolant també el comte, cridà: «Què cerques aquí?» «Que em compreu aquest dogal, que ja més no el necessit. Intendreu, si altra vegada feix penjar un altre fill».